Hem fet dos parts, diguem, en la visita. La primera part ha sigut al despatx, en la que hem revisat i tot el llistat d'inversions que s'han fet així a Bétera a partir dels diners íntegrament o parcialment de la Diputació, els projectes més importants, com pugui ser camins veïnals, parcs, col·lectors... I bé, la segona part de la visita ha sigut una visita al gran projecte que tenim en aquesta legislatura, que és intentar musealitzar el castell de Bétera. Bé, hem tingut així dues subvencions, també de la Diputació, una primera part en la que se reparà o se rehabilita la part de l'ala oest del castell per a musealitzar-lo, i després ja la segona part, que seria tota l'ala est de l'edifici també, en el que ja la primera part era més tema arqueològic, de tots els jaciments arqueològics, fer un recorregut històric, i aquesta segona part ja se centra sobretot en la festa, en tot el que són les alfàbegues, els cuets, les obreres, els majorals, i la veritat, com dic, estem molt satisfets de l'aportació que està fent la Diputació en aquest projecte i esperem que se veure-lo materialitzat abans que finalitzi la legislatura. Avui anem a visitar tres localitats del Camp de Túria. Hem començat per Bétera, ara continuarem per La Pobla i finalitzarem en Benissanó, perquè són tres municipis que han fet una aposta forta pel seu patrimoni local, etnològic i històric. I la veritat és que jo sempre vaig a aquests llocs amb molt de gust, no? Perquè veus realment, li fiques cara, toques els projectes, no? Són més enllà d'un mero paper administratiu, no? Veus la utilitat, veus com els habitants, els ciutadans gaudixen dels projectes que els seus alcaldes aposten per les seues localitats.